Soc Jordi Gés, soc doctor en Història Contemporània i em dedico professionalment a dirigir l'Observatori Europeu de Memòries i, a més, doncs, a analitzar les polítiques de memòria a Espanya, a Catalunya i amb models transnacionals i comparatius a Europa i altres països del món. El treball de memòria durant tot el segle XX ha estat ingent i important en molts països democràtics, la majoria de països democràtics. N'hi ha altres que hem arribat tard, com Espanya, Portugal, Itàlia, en certa manera, també, i hem arribat tard perquè els processos transicionals han sigut importants a nivell de cultura democràtica, de sentar les bases de nous sistemes justos de participació ciutadana, no? Davant de la política, davant de les urnes, davant dels poders executius i legislatius, però, en canvi, amb el tema de la memòria o altres temes, s'han quedat bastant al calaix, d'alguna manera s'han quedat al calaix intencionadament des del punt de vista dels diferents governs, tant de dretes com d'esquerres. Aquí a Espanya s'ha parlat del pacto de silencio. Jo penso que en l'esfera universitària no hi va haver pacto de silencio, però en l'esfera pública, a l'esfera política, sí que hi va haver pacto de silencio, perquè no hi ha hagut mai una decidida política pública de memòria en cap nivell de l'administració, ni en el nivell local, ni en el nivell regional o autonòmic, ni en el nivell nacional. Al segle XXI, jo penso que un dels reptes que passen els professionals o la gent que es dedica a les polítiques de memòria o la gent que es dedica a recuperar aquesta memòria, des del punt de vista d'entitats, associacions, historiadors, de diferents disciplines, doncs passa per establir aquests models comparatius, transnacionals, i d'analitzar quins processos s'han dut a terme des de que aquestes polítiques de memòria van ser engegades. És molt important recuperar les víctimes, els botxins, els resistents i els processos memorials, per exemple, a l'Alemanya actual, amb tot el que comporta, també des de la reunificació de l'Alemanya, amb tot el tema del postsovietisme, per dir-ho d'alguna manera, no? Des de la caiguda del mur de Berlín i tota la seva ampliació dels països de l'est en l'òrbita democràtica i l'òrbita europea, però també és molt important analitzar com han anat aquests processos i posar-los en comparació amb els altres països. Des de l'Observatori Europeu de Memòries, doncs ens interessa establir aquests models comparatius, ens interessa analitzar casos concrets com a exemples de casos globals i internacionals, i ens interessa posar-los en solfa, posar-los a l'abast de tothom, però posar-los també a disposició de que altres experts d'altres països, altres acadèmics o altres associacions o entitats doncs puguin també aportar-nos la seva experiència per posar-la una miqueta en debat. Les polítiques públiques de memòria és garantir un dret. Nosaltres pensem que le devoir de mémoire, que concepte més franco-francòfon, està superat. I està, no només està superat, sinó que en certa manera és correcte, però està molt lligat a l'anàlisi, no? I a la justícia democràtica, a la justícia política, a la justícia social de cara al subjecte víctima. Estem parlant bàsicament del tema de les víctimes de genocidis, òbviament, va començar el tema de l'Holocaust, però també aquesta subjectivització de la víctima, que, com que els altres tenim i els poders públics tenen deure de memòria de cara a aquesta víctima, de cara al seu patiment. Jo penso que el patiment i la victimització no és quantificable ni qualificable, i a més és una experiència personal i col·lectiva, però que realment això no, nosaltres no podem ni reparar perquè és irreparable, el mal que s'ha fet o és totalment irreparable, i en canvi sí que nosaltres el que hauríem de defensar fermament a nivell professional i a nivell també dels poders públics i de les polítiques públiques de memòria és el dret a la memòria. El dret a la memòria és el dret a reconèixer, doncs, que la memòria és conflictiva, perquè la seva base, doncs, és una base de històries conflictives i de conflictes del passat recuperats en el present des d'un punt de vista sociològic, antropològic, històric, fílmic,
artístic, des de moltes disciplines, òbviament, des del punt de vista, òbviament, periodístic també, polític, narratiu, des de tots els punts de vista, però aquest dret a la memòria, aquesta recuperació d'aquestes històries dels conflictes del passat, sigui assumit pels poders públics actuals, sigui assumit pels professionals actuals, sigui assumit per les institucions actuals, sense cap tipus de tabú ni de... Sí, assumir aquest conflicte, assumir que la memòria és conflicte és un pas endavant, assumir que la memòria és transgressora és un pas endavant, perquè, òbviament, recuperar la memòria no és per autoflagelar-se les societats actuals, mireu quines desgràcies que vam viure al segle XX, sinó perquè la superació d'aquestes etapes històriques i d'aquests conflictes en si mateix té uns valors transformadors de la nostra societat en positiu. I, òbviament, és la base d'aquests valors transformadors, això sona una miqueta utòpic, però és la base dels valors transformadors que, en teoria, els nostres governs democràtics volen implantar a les seves societats o volen preservar en les seves societats. Treballar i defensar una memòria pública i unes polítiques públiques de memòria amb un quan se sap que són conflictives i transgressores, doncs és assumir un repte. Llavors, dret a la memòria i repte de les administracions i responsabilitat de les administracions per desenvolupar aquestes polítiques de memòria. Nosaltres ens interessa més que no pas alliçonar ningú, òbviament, nosaltres estem aprenent, però ens interessa més observar com aquestes polítiques de memòria són o no són aplicades en la mesura de la contemporaneïtat més rabiosa. És a dir, com s'apliquen avui en dia, com s'aplica i com es commemora la Primera Guerra Mundial, com es commemora la Segona Guerra Mundial, com es commemora el paper de les dones durant la Segona Guerra Mundial, durant els bombardejos de Dresden. Ens interessa més això que no pas la història en si mateixa, que ja s'està treballant a les acadèmies, a les universitats, a les publicacions, als documentals, al cinema i a altres llocs. No? I a més, que estan als arxius i estan a les biblioteques. A nivell europeu, com es trasllada això a nivell europeu i internacional? Doncs és acceptar i assumir que hi ha aquesta transgressió, que hi ha aquesta conflictivitat, i que aquesta conflictivitat també és la base de que les memòries són múltiples i diferents. No és el mateix la història contemporània, la història de la Segona Guerra Mundial de Portugal, a la història de la Segona Guerra Mundial d'Ucraïna, a la història de la Segona Guerra Mundial d'Estònia, a la història de la Segona Guerra Mundial d'Itàlia, a la història de la Segona Guerra Mundial d'Espanya. Tots tenim història de la Segona Guerra Mundial, òbviament, no hi ha cap país que es mantingués al marge total de la Segona Guerra Mundial, com a gran conflicte central del segle XX i les seves conseqüències, no? Òbviament, ni hi ha cap país que estigués al marge de la Guerra Freda. Que, a més, aquests dos pols són els dos pols que marquen la política pública europea de memòria. No té sentit una política única, una política pública de memòria europea única, però sí que té sentit una política pública de memòria a escala europea per desenvolupar projectes de memòria que garanteixin la conflictivitat d'aquestes memòries, la multidisciplinaritat d'aquestes memòries, la multiplicitat d'aquestes memòries i la diversitat d'aquestes històries i memòries a nivell local, nacional i a nivell europeu i internacional. Això és el que hauria de garantir la Comissió Europea, el Parlament Europeu i els seus càrrecs electes, per dir-ho d'alguna manera. I això és la veritable política pública, que a tota Europa hi hagi el dret, es potenciï, s'ajudi a iniciatives que des de diferents perspectives analitzen, recuperen i treballen la memòria com un valor fonamental per a les nostres democràcies i com un valor transformador de la nostra societat. Europa també ha de garantir la promoció, la difusió de tots els mitjans i totes les disciplines i tots els canals de comunicació màxims, doncs, en la mesura que sigui possible. I, òbviament, ja que és tan important la nostra memòria sobre la política pública agrària a Europa i s'hi dedica el 40% del pressupost, el que s'hauria de dedicar també és una miqueta, ja ho estan fent, doncs augmentar el pressupost en àrees més sensibles, sobretot després de les últimes eleccions europees, com és la cultura, les polítiques públiques, les polítiques socials i les polítiques de reconeixement de la diversitat, però invertir en la diversitat també és garantir una igualitat social, una justícia social molt més important. Que a més, sense justícia, la justícia social per si sola ja combatrà les extremes dretes, ja combatrà la desafecció i combatrà molts dels fantasmes que encara arrosseguem avui en dia. No? Doncs aquesta saturació de memòries que hem viscut els últims 10 anys, tot i que jo penso que al segle XXI hi ha un canvi. Sí que hi ha hagut un boom memorial a la dècada 2000-2010, sobretot a Espanya, Catalunya i altres països, però també a Europa. Ara hi ha un boom commemoratiu amb altres temes, 2014 és a Europa i 2014 és aquí, però
però s'ha superat, jo penso, aquesta etapa del boom memorial i de la saturació de memòries. Ara és el moment de la reflexió i de la interacció entre diferents memòries i diferents experiències de països. I aquest és una miqueta el repte del segle XXI. Jo resumiria amb això. Resumiria com transmetre aquests valors transformadors i el coneixement d'aquesta memòria a les noves generacions. Això és el principal repte que els que ens dediquem a això tenim sobre la taula. I com aquests valors i aquestes noves generacions poden veure i poden aprofitar-se d'aquests coneixements i d'aquests valors. Això és un. I el segon, com interactuar entre les diferents memòries de diferents països sense caure en el que està passant a escala europea moltes vegades, que és competència memorial. Llavors, d'alguna manera, això també combatria aquestes corrents que s'estan desenvolupant en certs lobbies o certs organismes europeus. Que és a dir, posar el nazisme i l'estalinisme al mateix paquet, crear una competència de memòries, a veure qui té més víctimes, a veure qui ha fet més mal, a veure qui era més dolent, si Stalin o Hitler, per resumir aquests dos grans dimonis, i sense un anàlisi profund sobre les conseqüències, causes, conseqüències i fets històrics. Si nosaltres hauríem de sortir una mica d'aquest bucle de competència memorial, perquè aquest bucle el que pretén és crear una política comuna única, unicitat memorial. I això ho hem d'evitar. I nosaltres, la xarxa que tenim des de l'Observatori Europeu de Memòries, doncs el que volem d'alguna manera és fer palès que amb aquests 15, 20, 25, 27, 28, 30 països, no només europeus sinó d'altres llocs del món, doncs aquesta multiplicitat de memòries i aquest treball en multiplicitat de memòries és possible. No és només possible sinó recomanable. I és un dels reptes del segle XXI. Memòria comparada. Precisament els professionals i aquestes xarxes internacionals i aquests observatoris, el que ens interessa és això, sense cap tipus d'objectiu polític predeterminat, és treballar i analitzar com s'estan desenvolupant i quins són els riscos, no, i els desviaments d'aquestes polítiques de memòria actuals. Un dels exemples que per mi, i per molts dels experts que són socis del nostre projecte, doncs representa aquest intent erroni de la Unió Europea d'unificar les memòries a Europa és la declaració del 23 d'agost, no? Com a dia europeu de les víctimes dels crims del nazisme i l'estalinisme, dia que, per cert, a part d'un petit acte que fan a Brussel·les i uns quants països de l'ex-Unió Soviètica, ningú més celebra ni commemora, com hem pogut comprovar amb el nostre projecte i amb la gent que m'hem entrevistat, i que a més ha sigut molt criticat, per sectors que fa anys que estan treballant pel tema de la memòria. La Casa de la Història Europea podria tenir un sentit si realment es reflexionés a fons amb una comissió molt transversal des del punt de vista de totes les disciplines, amb una comissió molt transversal des del punt de vista de tots els actors, és a dir, no és un projecte del Parlament Europeu o de la Comissió Europea, que ara ja ha ficat el 30%, sinó que és un projecte de la ciutadania europea. I, per tant, tots els actors, és a dir, entitats, quin és? Ja ho veuríem. Europa és molt gran, però ja ho veuríem. Universitats, ja ho veuríem. I institucions memorials d'experts, també, ja ho veuríem. Però transversal, oberta a tothom, no des de dalt, sinó feta des de baix. I, sobretot, amb una reflexió bàsica molt important, que és: tu no pots defensar la multiplicitat i la pluralitat de memòries si t'imposes com a primer objectiu d'aquest museu, d'aquesta casa-museu, una exposició permanent i un relat permanent. Hi ha un objectiu polític a darrere d'aquesta votació al Parlament per fer aquest projecte, és a dir, hi ha un grup, hi ha un lobby que volia fer aquesta Casa de la Història Europea precisament per presentar aquest discurs d'unicitat i competència memorial entre nazisme i estalinisme, i jo penso que és el que veurem.